Bon dia a tothom. Ara passem al següent bloc. En bloc d'educació ens centrarem en l'estudi sobre la situació actual d'accessibilitat per a la persona sorda a les universitats catalanes. En la sessió d'avui ens acompanyarà Anna Rossell, Miquel Barberà, Sílvia Jané i Roser Serret. L'Anna Rossell és una psicòloga especialitzada en el desenvolupament de la persona en l'entorn laboral. Ha treballat durant molts anys a la Universitat Politècnica de Catalunya, per tant té una gran experiència del que és el món universitari. Actualment és coordinadora del programa Treball i Formació, que és impulsat per la Barcelona Activa, i ha estat treballant de freelance amb el projecte que ha estat contractat per ACAP, i és el projecte que avui ens explicarà. El Miquel Barberà és un jove estudiant d'Història de la Universitat de Barcelona. La Roser Serret és graduada del grau de graduada en Química i està estudiant un màster de Química Analítica a la Universitat Ramon Llull. I Sílvia Jané és estudiant del grau de Tecnologies Industrials a la Universitat Politècnica de Catalunya. Ara passo la paraula a l'Anna Rossell, que us explicarà sobre aquest estudi. Gràcies, Adrià, i moltes gràcies una vegada més poder estar aquí. Realment estar aquí és com estar a casa meva, ja fa uns anys ja hi vaig ser, i poder portar aquest estudi aquí amb coordinació directa amb l'equip de CAPS, doncs crec que amb el projecte i amb una mica les conclusions i sinergies que es puguin fer amb les universitats, que a més, com veureu en aquest estudi, les hem anat a visitar i estan molt obertes a poder fer aquestes sinergies, per tant tenim un camí molt obert, d'acord? Per mi també és un plaer no estar sola aquí i estar amb part dels protagonistes d'aquest estudi que m'acompanyin. Alguns d'ells van participar, ja ho veureu, en aquest estudi mateix i per això avui també estan aquí i obren camí a preguntar-los a molts altres estudiants de la seva situació i què en pensen d'aquesta accessibilitat. D'acord? A veure si hi ha sort, perquè m'han dit que enfoqui. Ara. Per començar, i per què d'aquest estudi, deixeu que, com molt bé han dit, surti la meva vena professional com a orientadora. Penseu que el dret a l'educació, ja podria haver escollit algun altre pacte internacional, però m'ha semblat que aquest podia estar bé per començar, perquè fixeu-vos que ens estem tirant enrere i estem parlant ja del 76, que a nivell d'Europa hi ha un dret a l'educació i que aquesta educació ha de ser disponible. Ja es parlava que fos evidentment accessible. Després, una cosa és que estigui escrit, moltes vegades quan no hi ha l'obligatorietat es fa de més i de menys, però ja estem entrant en termes dels quals ens movem nosaltres i al qual hauríem de tendir. No em vull allargar aquí, però crec que... Perdoneu, aquí el part tècnic. Potser és millor. Evidentment, en el cas que ens ocupa també, i aquí enganxaria amb el que ens deia el Raimon al principi, penseu que el fet de poder tenir un dret a l'educació també ja ens enfoca a poder també més endavant tendir aquesta autonomia que tot pare i tota mare vol pels seus fills, perquè una de les maneres d'aconseguir aquesta autonomia és a través del treball, del qual també està protegit i en tenim dret. Aquí també seguint, ja que estàvem per Europa, pels drets humans, i ens n'anem llavors al 48, ja tenim aquesta protecció, per tant tothom hauríem de poder treballar sense estar discriminats o sense trobar-nos barreres.
I així quedem una mica ubicats en que pel que estem lluitant o pel que estem tendint, fixeu-vos que ja fa molts anys que se'n parla. Per tant, tenim les bases ja més que fetes. I per tant, tendint a una bona educació, a que la gent pugui fer el que realment vol, i llavors el que realment vol pot estar dirigit per un cicle formatiu, una carrera universitària o el que vulgui aquella persona ja hagi escollit lliurement i no per les restriccions que s'hagi trobat en uns centres o en uns altres, ens portarà a obtenir la feina que volem o hauria de portar-nos a tenir-la, i per tant com a persones aconseguim aquesta totalitat, que puguem ser independents, que ens coneguem millor, que tinguem una major autoestima, etc. I per mi això és vital, això em fa moure a nivell de quins estudis crec que poden tenir o no interès en participar-hi. Fixeu-vos que nosaltres en aquest estudi, per anar-lo englobant, el que volíem era veure fins a quin punt aquestes universitats catalanes donen la possibilitat que qualsevol persona, en aquest cas ens hem centrat en el nostre col·lectiu, en el que serien persones amb discapacitat auditiva, si poden o no poden seguir tota la carrera sense complicacions. Però fixeu-vos que a nivell del que dèiem, si això ajuda o no ajuda a trobar aquesta feina, a mi m'agrada sempre posar alguna transparència amb estadístiques reals. Fixeu-vos com quan mirem les taxes d'atur també ens trobem que el fet de tenir una formació, la que sigui, perquè jo evidentment he marcat el que seria els estudis superiors, però si mireu els estudis secundaris també baixa molt l'índex d'atur si es té, doncs aniríem també en aquesta direcció, a poder aconseguir una facilitació a tota persona, si estudia, a poder treballar el que vulgui. Fixeu-vos que els índexs són molt inferiors. A nivell també de com evolucionem, el Raimon a l'inici també ens deia que evidentment ja hem fet un llarg camí, jo ja estaria d'acord, i en concret amb el que seria la gent jove i aquest accés a l'educació s'ha fet molta feina ja, i fixeu-vos que quan es fan valoracions també a nivell europeu per portar propostes a Europa perquè puguin ser subvencionades, fixeu-vos que en el cas de la discriminació i en els pactes interregionals, quan observem, per mi aquest DAFO és interessant perquè ens marca molt bé quines debilitats i amenaces encara actualment veiem en el mercat, però la fortalesa clarament ens marca, ens engloba o ens podíem marcar el nostre estudi. O sigui que realment aquest accés a l'educació inclosa la universitària ja ha fet tot un pas endavant i ja fins i tot en pactes d'aquest estil es reflecteix. Per tant, tenim feina feta i n'hi ha de fer. Doncs vinga, anem a veure què és el que ja hi ha i cap a on hauríem de tendir, que ha estat precisament la proposta d'aquest estudi. Des d'ACAPS es planteja que realment en els últims anys la universitat, en el cas del que seria l'atenció a les persones amb discapacitat, ha fet un pas força important, per tant ja estava bé per ara avaluar el que ens trobem i després poder treure'n conclusions i seguir línies d'actuació. Per fer això, quines accions ens hem plantejat o què hem decidit fer? Per un costat, el que hem fet és analitzar tot el que serien els plans directors de les universitats. Tota universitat té plans directors que marquen les línies que vol seguir cada universitat i la majoria en aquests moments ja tenen fins i tot els seus plans específics d'atenció a la diversitat o a la discapacitat i per tant podíem veure cap a quina línia s'estava treballant. Com a mínim a nivell teòric i a nivell escrit i públic, perquè aquests plans els podem llegir tothom que els busquem. Per una altra banda, com des d'aquestes línies d'actuació totes les universitats en aquests moments ja han de tenir algun servei d'atenció a les persones amb discapacitat, vam anar a visitar els responsables d'aquests serveis i els vam preguntar també quina era la seva opinió. I per últim, i jo crec una de les vies importants i que hem de seguir explotant, evidentment el que vam fer és fer una primera dinàmica per recollir directament l'opinió d'aquests estudiants que estan a la universitat i es troben amb la situació que es troben. Per tant, hem seguit aquestes tres línies.
Us explico, evidentment no em puc allargar en excés, ja tinc aquí algú que s'encarrega de que no m'allargui, però què ha passat amb cada un d'aquests 3 punts. Primer de tot, i per ubicar-vos, ja a l'entrada en Raimon ens deia que eren més de 100 persones les que tenen discapacitat auditiva a les universitats catalanes. Us ho englobo a nivell genèric, fixeu-vos que des de fa un temps, i així també us presento, per qui no ho conegui, un comitè o una estructura de la Generalitat que també penso que és molt important en aquest cas, que seria els estudis. Aquí fixeu-vos que aquestes gràfiques surten d'UNIDISCAT. UNIDISCAT és Universitat i Discapacitat i és el Departament de la Generalitat que la funció que té és també vetllar perquè realment l'accessibilitat a les universitats es compleixi, i jo crec que la funció més important que té és que precisament tots aquests serveis de les diferents universitats es reuneixen periòdicament i treballen en comú les línies de futur que han de portar a terme. Per tant, una primera idea que us llenço de la situació actual de l'atenció que la diversitat rep a les universitats és que aquests serveis es coneixen i treballen més o menys coordinadament d'idees. Després és veritat que quan aquestes responsables tornen a les seves universitats hi ha diferències entre les universitats i els seus plans directius, però treballen conjuntament, que crec que això és una idea fonamental i molt important perquè la qualitat d'aquests serveis cada dia sigui millor. També s'encarrega UNIDISCAT de recollir les dades de la població que arriba a la universitat amb discapacitat i fixeu-vos que des del 2002 al 2013, fixeu-vos el pas de gegant que s'ha fet, perquè parlem de 195 persones a 2.460 i pico. I aquí jo sempre faig puntualitzo que aquest cens es fa només de les persones que demanen la matrícula gratuïta a gestió acadèmica. Per tant, vull que tots tinguem molt clar que no són 2.400, sinó que són molts més, segurament. Aquí són els que han demanat la matrícula i, per tant, a gestió acadèmica els poden recollir. I també d'aquestes 100 persones que dèiem amb discapacitat auditiva, us voldria fer també la reflexió amb aquesta segona gràfica, que possiblement sigui més també. Perquè fixeu-vos que d'aquests 2.400 i pico que estan estudiant a les universitats, més de 800 no han dit quina discapacitat tenen. Per tant, també és molt probable que aquí ens trobem més col·lectiu que comparteixi aquest tipus de discapacitat. Per tant, aquí també ens queda un camí per avançar, que seria que tenim molt més clar de quin col·lectiu parlem i quines necessitats té, podríem treballar més, però de moment la foto que us podem fer és aquesta, la més aproximada és aquesta. Aquesta, com després ja ho parlarem. Si ja entrem en el que ens ha passat en aquest estudi que hem trobat, també us voldria recordar, us estic dient que tota universitat té algú de referència o un servei d'atenció a la discapacitat, que rep diferents noms, com de vegades discutíem, però que és aquest, que aquesta persona pot rebre la informació d'algun representant de la universitat, i en general, quan parlem de persones amb sordesa, els serveis que podria demanar o que es consideren com més generals que podria tenir, a part de l'exempció de les taxes de matrícula, la reserva de places quan hem de demanar la carrera universitària, i un cop ja hi som, hi ha diverses idees que quasi sempre es repeteixen i de les quals també hem avaluat en aquest estudi, que seria la figura d'un prenedor de punts, la reserva de les primeres files a l'aula, els sistemes d'amplificació de so que ens ofereix la universitat, adaptacions curriculars, més temps als exàmens i recomanacions metodològiques al professorat. Aquestes, perquè ens anem ubicant, serien des dels serveis d'atenció a les discapacitats les pautes que saben que segurament alguna persona amb discapacitat auditiva podria demanar. Podria demanar altres coses, però aquestes diguéssim que seria la pauta general. Què ha passat quan hem llegit aquests plans directors que us deia de les universitats? Són plans directors que en general i perquè ens ubiquem van molt en les línies de sensibilització, encara ara molta sensibilització a nivell de professorat i estudiantat. D'aquesta sensibilització moltes vegades va seguida com a mínim dels objectius de formar
sobretot aquest professorat, perquè tingui les eines necessàries perquè quan li arriba aquest estudiantat a l'aula pugui transmetre-li els coneixements amb la màxima accessibilitat. Moltes vegades també s'avalua o es parla dels serveis específics que dona, i ara us parlava del servei específic d'atenció a la discapacitat, però altres serveis, com el que seria el de l'atenció a l'estudiantat directament o el de biblioteques, doncs també han de tenir en compte que la població és diversa i que s'ha d'adaptar com es dona aquest servei, i també se'n parlen molts plans directors. Per tant, seguint aquestes línies que les toquen quasi bé tots els plans, us diria que es marquen molt bones pràctiques a seguir i que d'aquestes bones pràctiques un dels objectius que tindríem nosaltres també seria de tornar-les a rescatar i veure com s'estan portant a terme o com es podrien portar a terme. I respecte també, que també ho vam fer una anàlisi de la web i la informació que tenen pública perquè persona amb o sense discapacitat pugui accedir-hi, hi ha molta diversitat i us diria que actualment també està havent-hi un canvi molt important. Fixeu-vos que aquesta primera part de l'estudi es fa a finals del 2014, a principi del 2015, i la mateixa web de la Universitat de Barcelona en aquell moment estava a punt de canviar i per tant ara l'avaluació que en vam fer el 2014 ja no seria actualitzada. Us diem que aquesta part té una certa importància perquè, com veureu, i segur que els meus companys us ho explicaran millor que jo, a nivell dels serveis, després així ja ho hauré explicat, dels serveis d'atenció a la discapacitat, fixeu-vos que es troben en una primera dificultat, que és la dificultat a contactar amb l'estudiantat amb discapacitat per un tema de protecció de dades. I per tant, els diferents serveis jurídics de les diferents universitats tenen diferents tendències. Alguns decideixen perseguir més i trucar fins i tot a l'estudiantat per oferir-li el servei d'informació i, per altra banda, altres decideixen que és millor posar informació i si l'estudiant ho veu i ho vol, que sigui ell mateix qui vagi. Per això era important també veure públicament què posaven, perquè en el cas d'aquestes universitats que de moment han decidit que per protecció de dades no informen directament, no van a buscar l'estudiant, doncs que l'estudiant tingui accés a ell. Per tant, aquí hi hauria feina també perquè moltes webs són molt escuetes. A la part aquesta que us deia de fer les visites, hem pogut visitar de les 12 universitats catalanes que hi ha, només 2 de moment no hi tenen cap estudiant amb discapacitat auditiva en aquests cursos, no vol dir que anteriorment n'haguessin tingut, però ara no en tenien, que són 2 de les petites. La majoria, com veieu, qui té més estudiantat amb discapacitat auditiva és la Universitat de Barcelona, seguit de la UOC i de la Politècnica, i després Pompeu Fabra, Ramon Llull, Autònoma, Girona, i després venen Lleida, Tarragona i Vic. Faltarien per entrevistar les últimes 3, tot i que ens hem posat en contacte. El problema és que també per la distància poden contestar o no. D'aquestes, comentar això, que hi ha protocols molt interessants, però que són diferents, com aquest. Un cop l'estudiantat ja està matriculat, vaig a buscar-lo o no el vaig a buscar? Doncs hi ha diversitat entre les universitats. Després veurem també en alguns casos com es fa, i jo crec que és més pràctic que com ells hem trobat 3 representants de 3 universitats diferents, doncs ja us ho explicaran ells també. En molts casos encara ara es treballa sota demanda perquè els recursos no sobren, diguéssim que són escassos. En la major part de casos hi ha una persona responsable i llavors com a molt el que hi ha és a les escoles algú altre que els hi fa recolzament, però poc més. Per tant, com en molts casos esperen que l'estudiant es posi en contacte, quan es posa llavors es decideix com es treballa. Tot i que la majoria estan creant documents com una guia per al professorat per poder-ho donar, o sigui que a part de protocols estan creant eines que puguin ser molt més genèriques i que arribin a tothom. I jo crec que això també és important perquè era part de per què es volia fer aquest estudi. En general, l'opinió més general que ens aporten aquests serveis és que el que seria l'estudiantat amb discapacitat auditiva oralista demana poc
i llavors es tendeix a pensar que és perquè ja és força autònom. Crec que és una idea interessant, com a mínim, de tenir en compte si això és veritat o no. Quan fèiem les visites, doncs evidentment es parlava molt més dels que necessitaven l'intèrpret de signes, perquè això també necessita molta més gestió i recursos. I per últim, i així em dóna entrada a que ells puguin parlar, us he dit que, a part de parlar amb aquests serveis, hem fet una primera dinàmica amb la que hem parlat amb els estudiants. Com sabeu, una dinàmica de grups no pot ser molt gran, per tant eren 6, que aquí van quedar que semblava realment un concurs perquè eren 3 de la UB i 3 de la UPC. Van quedar. No se'ls van a buscar, el que es va fer és enviar a totes les universitats una crida que es va fer arribar amb les diferents vies que tenen de difusió a l'estudiantat, que si volia, l'estudiantat amb sordesa, qui volgués participar, que s'apuntés. No és casualitat perquè tant la UB com la UPC ja heu vist a la gràfica que són qui més estudiant sord té i per tant ja era lògic que es presentessin d'aquestes. Llavors els que han pogut venir van venir a aquesta primera dinàmica que amb el resum que ells us faran ja veureu també les idees principals que en vam treure, però jo crec que la que jo voldria ressaltar jo com a professional seria que encara ara té molt el protagonisme l'alumne d'haver d'anar a comunicar que té una discapacitat auditiva. Si realment funcionessin bé aquests protocols d'informació que existeixen, en molts casos, si es va al servei d'atenció a la discapacitat, aquest servei fa un informe i el fa arribar al professorat que el tindrà a classe. Per tant, potser no caldria tant, però ja veureu com avui per avui encara cal molt que l'alumnat s'identifiqui. I llavors, com s'identifica i es crea la comunicació, també hem de vigilar, perquè de vegades el mateix professorat, sense voler i mala fe, però clar, també traspassa les seves opinions personals a aquest alumne, com si, un exemple que segur que entendreu ràpid, si creu que és just o no és just que tinguin més temps per un examen, per exemple. Això no sabem, aquí ho llenço a la sala, si aquest professor donant aquest comentari a l'alumne fa bé o malament sense voler, i realment que encara falta que tota la població tingui molt clar quins són realment els seus drets, o sigui, no que està demanant, sinó això és el que hi ha i per tant ja n'hi hauria prou. Això és un petit resum per donar-vos algunes idees i si després, si us interessa alguna cosa més ja pregunteu, però crec que és molt interessant, que sí, que els hi passem la paraula als meus companys. Ara parlaran a 3 nois joves estudiants. Ells us explicaran bàsicament 3 coses. Primera, quines expectatives tenien a l'hora d'entrar a la universitat, què s'esperaven. En segon punt, us explicaran què s'hi van trobar a la universitat. I per últim, us donaran la seva opinió sobre el que pensen sobre l'accessibilitat de la universitat actualment. Així que passo la paraula a Sílvia Jané. Bon dia, soc la Sílvia Jané. Estic estudiant el grau en Enginyeria en Tecnologies Industrials a l'ESEI, a la UPC. Estic acabant la carrera. De fet, si tot va bé, només em queda un any i mig. Quan vaig entrar a la universitat estava il·lusionada per fer noves amistats, coses d'adults, saber espavilar-me sense dependre dels altres. De fet, començar a la universitat va ser tot un gran repte per mi. També esperava passar-m'ho bé, tenir un moment de tranquil·litat i vida social. El principal temor que tenia era el tema de la meva sordesa, que començava un nou món en el qual no tenia una logopeda que expliqués als professors que és tenir un alumne sord a classe i les seves necessitats. De fet, tenia molta vergonya de parlar amb els professors per explicar-li què és i com posar l'emissora FM i rebre totes les mirades curioses dels alumnes. Però cada dia que passava tenia menys vergonya i finalment em vaig acabar acostumant. Em vaig trobar que la universitat és un món totalment nou, que no té res a veure amb el batxillerat. Vaig haver d'aprendre a tirar endavant malgrat les dificultats que anava trobant, unes perquè sóc una persona sorda i altres perquè la carrera d'enginyeria industrial és molt difícil i passo pel mateix que passen molts companys meus. El que no m'esperava, tot i que em van avisar, però no vaig fer massa cas, és que hauria d'estudiar moltíssim, que passaria de tenir vida social a tenir-ne molt poca.
Sort que segueixo jugant en un equip de bàsquet que em permet mantenir molta relació amb altra gent i ja porto 15 anys jugant-hi. El nivell de llicència a la carrera és molt alt. Surto de les classes sense haver entès gran part del que s'explica per la dificultat de l'assignatura. Algunes d'aquestes coses també s'hi passa als meus companys oients. Al llarg de la carrera he après a estudiar d'una altra manera i a espavilar-me. Això sí, i continua passant-me. Hi ha moltes classes que surto avorrida, fatigada d'haver passat 2 hores intentant entendre tot allò que explica el professor. Entenc coses, però és molt difícil negar-ho tot. El que fas si és un bon professor és anar a consultes, havent revisat el temari i preguntar-li tots els dubtes. Si és un mal professor, decideixo fer campana i intentar aconseguir bons apunts dels meus companys i estudiar-ho pel meu compte. És una lluita pesada això d'anar sovint a consultes, però després els resultats es veuen reflectits i finalment acabes amb una bona relació amb el professor. Jo sempre, a final del quatrimestre, he enviat un correu agraint el temps dedicat per ajudar-me a resoldre els dubtes. El més important per tirar endavant en una carrera és tenir un molt bon grup d'amistat. Gràcies a ells tens un gran suport moral. Un altre bon recurs per mi és tenir l'emissora FM, combinat amb els audiòfons, m'ha ajudat molt per poder seguir millor les classes. Gràcies al programa d'atenció a discapacitats de la UPC em faciliten quants recursos. Emissora FM, portàtil, fotocòpies, tot i que aquest quatrimestre no sé què ha passat però no tinc aquest recurs. També al PAT es posen en contacte amb els professors i avisen que hi ha un alumne sorda a classe, que porta una emissora i explica detalladament què és l'emissora i quines coses ha de fer el professor perquè l'alumne pugui seguir bé a classe. Això és d'agrair molt, perquè a l'inici de curs, quan parlo amb els professors, saben de què va el tema. El problema és que de vegades no llegeixen el correu que els informa d'aquest tema. A més, per ser una persona sorda, tinc el dret de tenir més temps als exàmens. Llàstima que em vaig assabentar fa poc. Em va fer molta ràbia, perquè molts dels exàmens són tipus test i a vegades no tenia temps d'acabar-los. Ara que tinc aquest dret, sempre l'utilitzo, perquè faig l'examen amb més tranquil·litat i fins i tot em dóna temps de fer un repàs. Des que disposo de més temps, he aprovat mai més assignatures. Mai sabré si realment era degut a això o no, però l'important és que ho tinc i vaig avançant amb la carrera. Em van comentar que podia demanar l'exempció de l'anglès. Això és una decisió personal, però en el meu cas no ho vull demanar perquè a l'àmbit de l'enginyeria és molt important l'anglès i a més, en un futur m'agradaria molt passar una temporada a l'estranger. Estic estudiant anglès i el meu objectiu és treure'm el First Certificate. Ara mateix, amb les limitacions econòmiques que hi ha, és difícil demanar coses noves. Només voldria que mantinguin, sobretot, el préstec de l'emissora FM i la possibilitat de fer fotocòpies. Per mi és una gran ajuda. A part d'això, m'agradaria que els professors preparessin millors apunts i es pengessin sempre al campus virtual. També voldria que els professors fossin conscients que és tenir un alumne sord a classe i les dificultats que pot tenir, perquè alguns es pensen que portant audiòfon i FM es soluciona tot i no és així. La sordesa encara és una cosa desconeguda per gran part de la societat. Moltes gràcies, Sílvia. Ara passo la paraula. Moltes gràcies. Ara donem la paraula a la Roser. Endavant. Gràcies. Bon dia, soc la Roser Serret Puig, tinc 22 anys i soc de Mollerussa i tinc una sordesa bilateral profunda des de naixement. Estudio IQS School of Engineering de la Universitat de Ramon Llull, coneguda també com Institut Químic de Sarrià. I soc recient graduada en Química i actualment estic cursant un màster de Química Analítica. El pas de venir a estudiar una carrera aquí a Barcelona em suposava molts canvis en poc temps, com ara canviar de casa, independitzar dels pares, deixar l'activitat que feia al poble, com ara piano, anglès, tenis,
i un canvi d'entorn social, etc. Per això, quan vaig decidir fer aquest pas, no esperava trobar res en concret. Era més que anava a provar i una nova aventura. El que sí que tenia molt clar és que el funcionament de les universitats era molt diferent al de les escoles i els instituts, on la gent va més lliure i independent. La principal por que tenia abans de començar la carrera era que el nou col·lectiu de persones entengués si m'entendrien la discapacitat auditiva i m'acceptarien. Sempre per seguir les classes he fet ús de la emissora FM, la qual permet que el so arribi a l'audiòfon amb una major qualitat que si hagués de travessar tota la classe. D'aquesta manera em permet seguir explicacions quan no tinc accés a la lectura labial, com per exemple quan el professor ens gira la pissarra per escriure o se'n va al fons de la classe o bé estic prenent apunts o bé mirant la pissarra, entre altres. Tot i així, hi ha moments en què de les explicacions en què em perdo amb més facilitat que una persona oient, com per exemple quan s'ha dit una frase més ràpida de lo habitual, quan són conceptes amb vocabulari nou i sobretot quan hi ha diàleg entre professor i alumne. Moltes vegades les explicacions se segueixen arrel d'una pregunta feta per un alumne o bé d'una resposta d'una pregunta feta prèviament pel professor. Si aquestes explicacions no es repeteixen, doncs la continuació de la classe és més difícil. I com a conseqüència de perdre'm aquestes explicacions, els meus apunts sempre són incomplets i tinc conceptes confosos. Des del primer dia estic molt agraïda amb el professorat de la universitat. El primer dia de classe em van organitzar una reunió amb els professors per explicar-los què era l'emissora FM, com funcionava i per també explicar-los el meu funcionament en aula. Ells i tots els professors de la resta de la carrera sempre han tingut les portes obertes per qualsevol problema que tingués, tant si eren de conceptes com per millores de l'aula. També estic agraïda amb tots els companys que he tingut, ja que sempre m'han acceptat i m'han ajudat sempre que els he demanat. Bàsicament, l'ajuda que he rebut de part d'ells ha sigut sobre el tema d'apunts. El problema que se m'ha presentat al llarg d'aquests anys ha estat la situació de demanar els apunts de forma constant, ja que al principi qualsevol persona te dona els apunts sense tindre cap problema, però quan es converteix en una cosa sistemàtica, constant i de cada dia, doncs acabes tenint la sensació de que t'estàs aprofitant de l'altre, que t'estàs fent pesat, de que l'altre potser se'n cansa, i llavors aquest sentiment no és agradable i entres en una situació que no saps què fer, però ho necessites. Per això, el sistema ideal per seguir una classe seria que hi hagués un sistema de subtitulació i que després quedés un registre de tal manera que tu, quan hi ha els moments en què hi ha diàlegs entre professor i alumne, podries seguir al moment i després poguessis completar el teu apunt de forma independent i no haver d'estar anant al darrere de les altres persones. I també crec que hauria d'estar implementat a totes les universitats un sistema de passar els apunts de forma àgil, de tal manera que l'usuari no tingués que posar en perill una relació d'amistat per culpa de fer-se pesat, d'anar al darrere d'aquesta situació. I com podeu veure, fer una carrera no és impossible, però són moltes hores de dedicació, estrès i superació al final. I per això vull animar a tothom en què vulgui fer-ne una que es pot fer. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Roser. Moltes gràcies, Roser. Ara, per acabar, passem la paraula a Miquel. Endavant.
Hola, bon dia. Em dic Miquel, tinc 20 anys i sóc implantat coclear. Actualment vic a Sant Martí de Centelles, un poble que està al sud de Vic. Estudio Història a la Universitat de Barcelona i actualment estic fent segon. El canvi entre batxillerat i la universitat va ser brutal, no en sentit acadèmic, sinó també en relacions socials. Serveis que podien oferir-me a les classes i també altres aspectes que esmentaré més endavant. Esperava trobar-me a la universitat un futur pels meus estudis i també per poder conèixer gent nova, i estava molt preocupat pels prejudicis que tenia de batxillerat i també els de la universitat, i realment va ser el contrari. Vaig trobar gent més comprensiva, més adulta, i va ser fantàstic per mi perquè va ser un canvi no per mi mateix sinó per ells, perquè era una nova situació a la universitat respecte a batxillerat. I també tenia el dubte de temor perquè des del llarg de tots els cursos que he fet des de primària fins batxillerat sempre he tingut ajuda amb logopedes i també la CAPS i QEDES de Vic, el QEDE de Vic, i a la universitat no tenia ningú que em podia ajudar-me i orientar-me, i va ser molt diferent perquè abans de començar la universitat vaig contactar amb SAE, Servei d'Atenció a l'Estudiant, que és un organisme que actua en assessorar i donar orientació a tots els estudiants de la universitat, especialment els alumnes amb necessitats específiques. Vaig gaudir i encara gaudeixo del suport d'un estudiant, d'alumne de suport que m'ajuda en tema classes, teoria de les classes, exàmens i tot dubte que tingués a les classes. Jo volia donar més importància a això perquè també va ser un punt de partida per donar a conèixer a la gent. I SAE ofereix serveis i suport a tots i personalment voldria que encara es mantingués aquest servei perquè a la Universitat de Barcelona actualment està patint problemes econòmics i està plantejant eliminar aquest organisme i espero que no. I també altres aspectes que també vull esmentar, sobretot durant el llarg dels cursos que he fet, sobretot a primer, he tingut molts problemes envers els professors perquè no han tingut mai un alumne sord. I he hagut d'explicar tot, demanant ajuda, orientació, i la majoria dels casos molt malament. I al final vaig haver de demanar a SAE perquè em pugui ajudar per aclarar totes les situacions que he tingut amb els professors. Després, SAE també em va ajudar molt en tema beques i feina, i per mi ho considero molt important per aquest aspecte. I un altre aspecte que també voldria esmentar són els vídeos, com he esmentat anteriorment, que voldria que estiguin subtitulats perquè tenen un gran material didàctic per a les assignatures i com que no estan subtitulats no puc enterar-me del tot el que explica i em provoca molt malestar envers els professors perquè ni es molesten en buscar vídeos subtitulats ni res d'aquestes espècies. També els exàmens, a part de la prerrogativa del temps que podem demanar, també voldria que les preguntes o enunciats estiguin en format paper o escrits a la pissarra, però no recitades oralment. Això és una cosa que voldria demanar no per la meva universitat, sinó per totes les universitats que tinguin alumnes discapacitats.
el meu consent és, a part de demanar que es mantingués, voldria que els vídeos estiguin subtitulats i també el tema de la sensibilització del professorat. I finalment voldria agrair a SAE per tot el suport i agraïment que m'han fet al llarg de tots els cursos que he fet a la Universitat de Barcelona. Moltes gràcies, Miquel. Realment, entre tots tres, vosaltres heu fet una ponència molt bona, ha sigut molt humana, molt bonica de sentir. Realment és una prova de cooperació. I que enhorabona als tres. Ara comencem el torn de preguntes. Si algú de vosaltres vol dir alguna cosa, té alguna inquietud, endavant. Les persones que vulguin fer alguna pregunta, que aixequin la mà, sisplau, ja els facilitarem el micròfon. Hola, bon dia. Jo vaig estudiar la carrera a l'Autònoma i em vaig sentir molt recolzada amb el que heu explicat. Ara estic fent un grau superior al Conservatori Superior del Liceu de Cant i sé que no és equiparable a una carrera universitària, però em trobo que realment no hi ha res, cap tipus de sensibilització amb els alumnes que tenim un problema auditiu. Jo vaig exposar fa un any o dos, la persona que en aquell moment estava fent la ponència va dir que, clar, com que no era una carrera universitària no entrava dins el seu àmbit, però crec que s'hauria de tenir en compte per les persones que encara que tinguem una disminució puguem fer el que realment ens agrada. Moltes gràcies pel comentari. Ara passem a la paraula. Aquí hi ha un noi que sembla que vol dir alguna cosa. Moltes gràcies per tot el que heu dit. Respecte al deixar punt que ha dit la Roser, jo tinc una cosa que és molt interessant i que em va molt bé, que són les comissions de punts. Que les comissions de punts són que els alumnes, cada un s'assigna una classe i fa un resum. Llavors, cadascú té una classe que resumir i es pengen al Dropbox o on sigui i llavors tothom pot tenir accés a aquesta comissió de punts. I a mi això és el que principalment m'ha ajudat a fer la carrera, encara m'està ajudant, perquè sobretot que puc tenir el d'aquest any, el de l'any passat sobretot, que em permeten no tenir que estar tot el rato prenent apunt, sinó potser afegir alguna anotació i estar sempre pendent del que diu, no tenir que estar mirant i escrivint tot el rato. I això de les comissions de punts em sembla que és una cosa important que mirar. És molt bona idea, Miquel. Li passo a l'Anna Rossell que... Aquí només també, aquí torna a ser un bon exemple del que em sembla que la Sílvia també deia, que una de les coses que ajuda molt a la universitat és el grup d'amics, però fixeu-vos que amb el tema dels prenedors de punts, aquí hi ha un desfase també, és el que dèiem de treballar a demanda. En algunes universitats està com hi ha fins i tot els voluntaris, com una bossa de prenedors, i en algunes no hi ha res fins que no es demana. Que aquí és com un peix que es mossega la cua, perquè en el cas de la Roser no ha pogut tenir el prenedor de punts, s'hauria de veure i analitzar també, però fixeu-vos com estan en diferents... Estan tots tres estudiant a les universitats catalanes, però reben diferents inputs d'unes coses que estan més o menys estandarditzades, que existeixen. És un bon exemple. No passa el micròfon? Vale, aquí. Hola a tothom, jo també soc estudiant de quart curs de grau d'informació i documentació i pel tema dels apunts també he tingut força problemes i un dels quals ha estat que m'he hagut de presentar el grau semipresencial, la modalitat semipresencial que
que de manera, o sigui, que només hi vas cada 15 dies a fer classes i això em permet poder tenir els apunts de professor més complet i amb lectura i tot plegat, i d'aquesta manera em sento més autònoma perquè em puc organitzar jo mateixa els apunts, però tampoc m'han de sentir malament a l'hora de rebre els apunts del company, perquè sí que és veritat que no demano apunt una vegada, sinó moltes vegades i per totes les assignatures que estic cursant. Aleshores, està molt bé tenir un grup més que grup algú que t'ajudi, i encara més que t'ho faci de manera gratuïta, entre cometes, perquè sí que he tingut la proposta de l'alumne de suport i n'he parlat amb companys i alguns m'han rebutjat en el sentit de no vull ser el teu alumne de suport més que res perquè ho vull fer perquè m'he de gust, o sigui, no vull rebre cap compensació econòmica del SAE o de la universitat, simplement perquè ho faig, perquè ho vull i perquè veig que hi ha això, no? I una persona em va dir, si vols pagar-me els apunts, convida'm a un cafè amb ell. I això, que el SAE s'hauria de mantenir, com diu en Miquel, i que també doncs, des de les escoles i instituts que et donin molt de suport als alumnes, i especialment els de segon de batxillerat que pateixen aquest pas de batxillerat i universitat i que puguin ajudar-los amb què han de fer, on s'han d'adreçar, i d'aquesta manera ja tenen una preparació i no sentir-se tan sols. No sé com veuríeu aquesta proposta. Moltes gràcies. Allí em sembla que hi ha una persona que també vol dir alguna cosa. Hola, bon dia. En primer lloc, felicitar els 4 nois que hi ha a la taula per haver arribat on han arribat. I després la pregunta és per l'Anna. T'has plantejat fer el mateix estudi o similar en cicles formatius o a la secundària? Ara, jo encantada. La veritat és que en el cas de començar per aquest estudi en concret i que fos en la meva persona era una mica pel que deien a la taula, que és que m'era molt fàcil l'accés perquè hi he treballat durant molts anys a la Politècnica, però com a professional en general del que seria l'orientació, crec que si aquest estudi un cop acabat se li hauria de donar la màxima difusió perquè s'hauria de replicar. Estic d'acord que la rèplica hauria d'existir a tots els nivells, perquè veiem això, que si ho mireu per escrit, els serveis estan a totes les universitats, el llistat del que poden tenir també, però després la realitat és una altra, per tant de tant en tant parar i avaluar la realitat in situ val la pena, perquè fins i tot segurament sorprendran algunes de les conclusions que traiem els mateixos responsables dels serveis d'atenció a la discapacitat, pel que us deia, perquè jo crec que hi ha algunes reflexions que fan que no reflecteixen la realitat que després ens estan dient ells mateixos. Però sí, i tant. Sí, a més és que jo crec que en el tema de secundària, batxillerat i cicles formatius ni tan sols està, entre cometes, legislat, saps? Vull dir, aquí sí que depèn de cada centre, absolutament, o sigui, ni tan sols hi ha un recull de normatives o de... Jo crec que... Segurament està pitjor a nivell de plans directius, de... Sí. Que aquest interessarà traspassar-ho, si més no a nivell de la difusió es pot tenir en compte això perquè ja és una bona pràctica que ja tenen avançada, i tant.
Hola, primer felicitats a tots vosaltres. Volia enronar per a mon marit, que és sordo i té la carrera d'enginyer. Ara té 40 anys, quan va començar als 20 anys. A les universitats no n'hi havia ni tot això i encara n'hi ha molt camí. Gràcies per fer camí, encara n'hi ha. Era molt difícil, no havia FM, no havia tot. Tot era fotocòpies, apuntes dels seus companys. I ara és enginyer industrial i FM. No és fàcil. Endavant. Ell era sordo en aquest temps amb 2 audífonos. La seva perduda ha sigut molt forta, ara ja està implantat un implant coclear. Jo també soc sorda i porto un implant coclear. Jo vaig estudiar diplomada de farmàcia. També no vaig tindre cap ajuda. Els exàmens també no em van deixar res. Vull luchar. La meva filla està a la primera de l'ESO. Les seves orelles té un 40% de perduda i se va. La vaig tindre que canviar de col·legi, perquè n'hi ha col·legis que això és un problema, no volen. El col·legi que ara va és una meravella. Sobretot felicitats i continueu en aquests camins. Continueu. I sobretot no tingueu por de demanar apuntes ni dir, són sordos. No passa res, i endavant. Moltes gràcies. Se'ns acaba el temps. Ara hauríem de començar a parar perquè tenim un descans i després segueix el programa. Jo abans d'acabar voldria fer una petita reflexió. Hem vist que en els últims anys l'augment de persones sordes que van a la universitat i que aconsegueixen superar les proves PAU i que aconsegueixen fer un mòdul de grau superior o un mòdul de grau mig o que aproven l'ESO. Ha estat espectacular, ha sigut un augment enorme. Per tant, és motiu de gran orgull. Crec que s'està fent una feina bona. Les barreres de comunicació hem aconseguit reduir-la. Això no vol dir que no les hàgim eliminat. Sempre seran, sempre comportarà un gran esforç, però sempre que podem reduir el màxim possible, serà tot molt positiu per a les persones sordes i els resultats es poden veure. Per tant, animo a tothom a seguir amb aquesta línia de treball. Ara no podem parar, no podem posar-nos excuses com que la crisi, hi ha pocs diners, no. Si traiem aquestes ajudes, tornarem al punt de fa 20 anys i no ho podem permetre. Crec que hem de seguir. És més, amb la proactivitat d'alguns dels alumnes i de les persones sordes, podem inclús millorar el sistema. No fa falta que siguin tot coses de gran cost econòmic. Alguna proposta com la que ha fet el Miquel abans de fer un fòrum al Dropbox amb els apunts és una mostra d'ell. Amb idees podem fer que encara l'educació sigui més inclusiva i les barreres siguin menors. Per tant, animo a tothom a seguir amb aquesta línia de treball que tan bons resultats està donant. Moltes gràcies per l'atenció.